Que els nostres pobles, de veritat, són pobles artistes i compromesos amb la cultura i la igualtat. De fet, a Picanya han convertit el carrer Major del poble en un autèntic museu d'art urbà, precisament per a reivindicar el paper de les dones. I allí tenim Alfons Ferrandis en directe. Alfons, en quina obra estan treballant ara mateix? Pues bona vesprada, companys. Jo primer estava saludant, estem així al carrer Major i ara parlem d'este art al carrer, en fi, que ja m'espera així. Però, Mauro, mira, que ja estan preparats. Bona vesprada, però que guapos i guapes esteu. En uns minuts anem a connectar amb vosaltres, veritat, perquè tenim que conèixer també la tradició del poble. Que vaig molt bé, aneu al directe, que en la meva companya Rosa. Fins ara. Nosaltres anem a este carrer Major per gaudir de l'art al carrer, Maria. Ho dies aixina, i és que aquestes lones que estan exposades són de diferents artistes i, bueno, vaig a parlar en Fina directament i que m'ho conte ella. Com estàs, bonica? Molt bé, i tu? Tu eres del grup de dones de Picanya. Sí. Bueno, abans que res, benvinguts al poble de Picanya. Moltes gràcies. Estem encantats d'estar amb vosaltres. I sobretot de gaudir d'esta passejada que anem a fer. Jo m'he quedat mirant moltes, no? Perquè aquestes lones reivindiquen els drets de les dones i alguna problemàtica que m'has de contar tu. Sí, bueno, això està fet per Dones de Picanya, l'associació. Som una associació feminista, també local, que pensaren com anàvem a traslladar el permís de l'art i la intenció de contar a la gent que és la consecució de la igualtat entre dones i homes. I d'això naix que l'art al carrer. Porteu 10 anys en l'art al carrer, que celebreu al mes de febrer, però bueno, pues enguany una miqueta abans per a que la gent del Bona Vesprada conega aquesta iniciativa que teniu vosaltres. 10 anys ja, i al final són obres, per exemple, aquestes que tenim així davant de nosaltres, de què parlen? O quina és la filosofia o el... En realitat hem ficat un poquet un barulló de diversos anys, no? Perquè el certamen se celebra en febrer, cada any té el seu certamen. Ara en no res tirarem la convocatòria, que per cert, per favor, els artistes que miren la nostra pàgina perquè en res tirem la convocatòria i poden optar a treballar l'art al carrer. Pues tot el món atent. Sororitat. Anem a veure, així n'hi ha 4 teles que hem volgut perquè són 4 palos de lo que són l'art al carrer. L'art al carrer té, com ja sabeu, diferents visions, no? Sororitat és una tela que està feta per Dones de Picanya, per l'associació, en un any i ho diu la paraula, sororitat, que és el que fem les dones per a contar les nostres històries. La segona... A mi m'agrada molt la segona. La segona és que és molt bonica. És d'una companya nostra, d'Ester Albert, i estava posada en sa casa, que és una casa de diverses generacions, i entonces ella feu un alegato a totes les dones que han viscut en aquesta casa. De diverses generacions. Sí. La tercera és el dret a decidir. El dret a decidir està feta per en Bessó, una altra companyera nostra, i significa el dret que tenem les dones a decidir sobre el nostre cos i, sobretot, a on anem les dones i sobre els nostres drets. La tercera... Espera, bueno, digues, continua. Bueno, no, digues. No, saps què passa? Que tinc que fer-me... No, que estic mirant este home que està pintant ahí, però sí, breument, conta'm. Acabem la tercera i te dic, la tercera és un plan de Picanya. Està feta per una dona que ha volgut el plano fer el plano de Picanya en perspectiva de gènere. En realitat, ella és una arquitecta i li donem les gràcies. Pues gràcies te dono a tu també. Vaig a saludar aquestes dones que estan ahí a punt de penjar també la seva lona. Molt bona vesprada, boniques. Enhorabona per aquesta iniciativa i de fer, pues això, el vostre carrer. Espera, però primer que res anem a parlar amb Antonio, que està acabant una altra lona que es penjarà també així. Antonio, bona vesprada. Com s'anomena esta lona? Se llama Som a Punt. Estamos preparadas. Era un guiño al programa y me parecía que iba muy bien. Es como que ya de hace años estamos a punto y es lamentable que a veces pues no siempre es así en todos los sitios, que parece que el feminismo hay sitios donde no ha llegado o no tienen la libertad de elegir las mujeres.
Pues escolta, enhorabona, vull que acabem, vingueu així tots, enhorabona per aquesta iniciativa, Antonio, bueno, continúes, gràcies. Luego un detalle que se llama Apunt y si os parece bien que os la ofrecemos, os la regalamos al programa. Home, a veure, moltíssimes gràcies. Vaig aplaudir. Clar, quan esté terminada, molt bé que company que ens regalen per a, pues, ho lluirem. Quina meravella. Com estiga acabada. Gràcies. Els meus companys vos donen les Moltes gràcies gràcies. també. Moltíssimes gràcies, Molt artistes. En tot, Dóna-li la gràcia fina, agraït, companyia. enhorabona, no puc dir-ho d'una altra manera. I al febrer, el dia, sabem dia? Sabem sempre és al voltant de l'últim fin de setmana de febrer quan fem la inauguració del certamen d'aquest any. Pues enhorabona per la vostra tasca i vindrem a conèixer al febrer els carrers que són art al poble de Picanya. Fins ara i moltíssimes gràcies. Adeu, adeu. Què tal? L'últim cap de Vinga. setmana de febrer. El penjarem en A un Picanya. lloc preciós així en el plató, així que moltes gràcies.